senyora alcaldessa, sabem que és un tema farragós, però Granollers Primàries no pot parar d'insistir-hi. Segons ens consta a nosaltres i segons consta a la web de l'Ajuntament, vostè encara no ha delegat les competències ni en manteniment ni en via pública. Per tant, entenem que és a vostè directament a qui ens hem d'adreçar. Tenim alguna novetat referent a l'auditoria externa que es farà a les obres de les rampes que ja porten 3 mesos parades i de les quals els veïns s'estan queixant contínuament de filtracions? Tenim alguna data propera? Sí. La regidora d'Obres, que segueix tot el tema de les rampes, li contesta com està l'assumpte, que a més s'ha explicat a la comissió informativa. Endavant. Bona tarda, senyor Domènech. Si no recordo malament, en l'últim ple també alguna pregunta d'algun grup municipal vam explicar en quin moment estàvem i quines són les línies que teníem obertes. Justament jo ahir mateixa, també acompanyada del regidor de Barris, ens vam reunir amb els veïns i veïnes, amb una representació de l'associació de veïns, per explicar-los. Els vam avançar que, a banda de totes les intervencions que havíem anat fent i que també ja havíem disposat crèdit per al proper any per poder fer unes intervencions que calia per fer unes millores en el que són els engranatges i en la maquinària d'aquestes 3 rampes de la part o de la segona fase. Recordem que en tot el carrer hi ha 8 trams de rampes. Les incidències se situen en aquestes 3 de la segona fase. Dit això, hem iniciat, en aquest cas, les licitacions per poder fer les substitucions d'alguns components que són necessàries fer, que es duran a terme durant els propers mesos. Sabeu que la contractació pública té tota una sèrie de terminis que hem d'anar complint i hem obert també, com deia vostè, una línia per buscar un peritatge extern i ens hem posat en contacte amb el Col·legi d'Enginyers per tal que ens puguin facilitar a experts que estiguin, en aquest cas, totalment objectius fora del que són les empreses que gestionen en aquest cas aquest tipus de rampes, i estem treballant i a l'espera que ens concedeixin i ens posin sobre la taula aquests experts que ens puguin ajudar a avançar amb aquest peritatge extern. I a part d'això també estem treballant amb altres experts i amb altres professionals externs per tal que ens puguin apuntar. Quan tinguem, en aquest cas, la solució i el termini sobre la taula, el compartirem en el si de la informativa, com n'anem parlant cada setmana en la Comissió de Territori, i també hi vam comprometre'ns amb tots els veïns i veïnes que van venir, o la representació que van venir, també per situar-los. Ara, les 2 rampes de baix estan aturades perquè falten fer tota una sèrie d'intervencions que es donaran a terme en els propers mesos. I a l'espera de poder concretar aquest peritatge extern amb aquests professionals que ens situïn quins són els temes que hem d'anar situant. Volem una solució definitiva i actuarem en conseqüència amb el que ens tinguem sobre la taula. Gràcies. Granollers Primàries.